dic nit o nixes. És un dels millors mestres d'aixa que hi ha hagut a Eivissa. Jo crec que ja és l'últim, eh? A treballar amb barcos grossos, que això sí que ho som. El darrer que s'ha fet va ser la Berta Costa. I van treballar. Papà anava de patró amb un barco. I com a marejar-ho, pues, en vez d'anar de marejar, em van posar de treballar. Jo som en Joan Ribas Ribas. Som en Toni Sendic.